Primer país quilòmetre igual de més volgut. El seu cor de Fallera Major prevalència. Prou de mitja hora més tard del que s'havia previst a causa de la gran quantitat de visitants que van omplir ahir València. Com és tradició, la Fallera Major infantil va entrar a la Basílica i li va entregar en mà el seu ram a l'arquebisbe de València, Carlos Osoro. Així es tancava el primer dia d'ofrena, en la qual 50.000 fallers van portar les seues flors a la Mare de Déu dels Desemparats. Avui, a les 3:30 de la vesprada, comença la segona jornada de l'ofrena que tancarà la Fallera Major, previsiblement passada la mitjanit. Emoció i sentiments a flor de pell. Això i molt més és l'ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats, per on passaran este diumenge al voltant de 50.000 persones. Un acte religiós on molts venen a demanar a la Geperudeta i també a donar-li gràcies. Tot això barrejat amb música, amb molta música. Ni la intermitent pluja ha frenat este riu de fervor on les llàgrimes no es poden frenar en arribar a la plaça i veure la imatge de la patrona. També amb devoció, però amb totes les energies al màxim, treballen els 38 vestidors de la Mare de Déu. A poc, la fusta del cadafal va prenent forma, enguany amb el dibuix d'una tradicional mantellina valenciana. I baix a terra, bona part del protagonisme l'han tinguda també els xiquets. L'ofrena no deixa de ser, a més, una autèntica desfilada d'indumentària valenciana, tendències, colors, és el moment de lluir-se. Les hores passen i el riu de fallers i de música no cessa. La seva ofrena a la Mare de Déu i el treball dels vestidors davall la pluja està donant resultat. Ja s'endevina el dibuix de flors. Este dilluns, 50.000 persones més amb la seva ofrena completaran el mantell de la Geperudeta. Estos són els membres de la falla Guillem Sorolla Recaredo que enceta l'última ofrena amb visible emoció. 125 anys d'història acaben aquestes festes. La comissió desapareix el dia de 9 de març. Uns 50 sensats, entre infantils, dones, homes, uns 50. No tots se poden vestir. Des de l'any 75, 38 anys. I enguany l'última ofrena? Què anem a fer-li si no se pot continuar? Com que enguany tampoc no tenien fallera major, van demanar algunes de les antigues que acudiren amb la banda del seu regnat. Es que estaba mi padre. Estava ton pare, quan va ser tu fallera major? Sí. Hasta que no acaben les falles tampoc volem pensar-ho perquè no volem amargar-se. Famílies senceres han sigut membres d'esta comissió que avui desfila amb el cor encollit, però amb l'esperança que no siga l'última. Però esta comissió de falla, que a més celebra el seu 125 aniversari, no vol estar trista en esta última ofrena, perquè diuen que pot ser la Mare de Déu faça un miracle i l'any que ve tornen a participar en l'ofrena. Mentre ells resfilen, altres els fan el relleu a l'estació del Pont de Fusta. Venen des del Marítim. 102 tramvies acosten enguany més de 7.000 fallers a l'ofrena. És un avantatge per nosaltres, tant econòmica com de comoditat. Un bitllet per a tota la comissió? Bueno, alquilem un comboi i ens posen els trens que necessitem. Els convois han servit a més per evitar que el núvol, que ha sorprès altres fallers, hagi banyat els instruments musicals i la indumentària que tant d'esforç costa renovar. A los pollitos.